El municipi d'Ordizia, al País Basc, a partir de mitjanit és obligatori dur mascareta en tot moment als espais públics, a l'aire lliure i als tancats d'ús públic. A Catalunya, a més, a partir de demà dijous, la Generalitat multarà amb 100 euros qui no dugui mascareta en sortir de casa seva. S'haurà de dur a la via pública i en espais públics exteriors i interiors, fins i tot quan es pugui respectar la distància de seguretat. En queden eximits els que facin activitats incompatibles amb la mascareta, com qui fa esport o qui gaudeix de la platja, per exemple.